Què passa, ignorants? Us en recordeu de nosaltres? Nosaltres, de vosaltres no, perquè no us coneixem. Avui, el meu company us explicarà alguna tonterieta per anar ensigalant el programa. Bueno, va, ara us explicarem en què consta el plat que us portem avui. Hello? Bueno, és un plat que es fa amb foc, no? S'haurà de coure abans. Joder, és que m'han deixat aquí amb l'aigua al coll. No tinc ni idea del que fareu. No tinc ni puta idea. Bueno, va, Guillem, explica'ls què hem de fer avui. Avui farem arròs de llamàntol. Hi ha dues varietats, es pot fer caldós o normal. Nosaltres el farem sec tirant a melós. Amb allò que tingui aquell gustillo bo, saps? Aquell gustillo boníssim. A meló, melós, a meló. Ha de tenir el gustillo dolcet. A meló, dolcet, saps, no? Els ingredients? Molt senzill. Un arrosset per 4 persones, 2 llamàntols, mig per persona. Recent pescats. Cal dir-ho, Producte de proximitat, sempre. Després, necessitarem 300-400 grams d'arròs bomba, nosaltres 400 perquè som persones de poble, persones que mengen perquè agrada l'alimentació. Després de l'arròs necessitarem all i julivert per fer la picadeta. Això no ho sabem encara, la picadeta és depèn. En teoria no em porta, però a nosaltres ens agrada que la picadeta t'agrada el gustillo de la llet, saps? Va molt bé per la naturalesa. La nostra cosa, home. Després de fer la picadeta, separarem el cap del llamàntol, us farem un brou de marisc de llamàntol boníssim per llepar-se els dits. I res, i el sofregit amb les verduretes, molt easy. 2 porros i 2 cebes. I anem per feina, nanos. Bueno, companys, ja tenim aquí els 2 llamantolets, ben fresquets. Encara es mouen una mica, però bueno, els hem deixat bastant inconscients. Uita aquest, una pinça suelta. Bueno, va, no jugarem amb ells perquè els animals morts ja els tenim tots dos aquí. Pinceta, deixa els professionals. Bueno, i ara en Guillem procedirà a fer el que hagi de fer. Jo no sé què s'ha de fer. Anirem a fer el brou de marisc que necessitàvem. El cap del llamàntol s'havia de pescar, per això em veieu aquí en aquestes condicions. Us ensenyaré com es talla el llamàntol. Deixem aquí el cap del llamàntol, que el tindrem per després fer el brou de marisc. Aquí li tallem les 2 pinces. 2 pinces fora. A veure, el cap, res. Tallar-lo ràpid perquè si no perdem un suquet molt important, I això ho guardarem per després fer la paella. Tallarem una ceba, no cal tallar-la molt fineta, perquè igualment és per donar-li una miqueta de gustillo. Mare de Déu. Dieu, aquests nanos no s'han netejat les mans. Mentida. Jo m'he tirat a la piscina. La piscina estava ben neta, no té cloro. Cal dir que això, era una mica brutícia. Ja està net, som com a casa enlloc. Què fan les gallines, Elo? Poc a poc! I ara començarem a sofregir com p***es mosques el llamàntol, el porro i la ceba per fer el brou de marisc. Bueno, companys, un cop tenim el cap del llamàntol, el porro i la ceba bastant sofregidet, i tirarem un rajolí de brandy perquè li doni aquell gustillo que ens agrada a nosaltres. Elo, tu mateix? Brandy, has dit brandy? Just en tenim una aquí, de casualitat. Un Torres 10. Vinga, una miqueta de brandy. Ai, contundent. Ahí estamos. Oh! Vale. Hem de cardar nosaltres un trago després, hòstia. Jo sempre ho deia, companys. Abans anava al bar a fotre un bon esmorzar
I quan acabava i sortia d'esmorzar, els deia un xupito de Torres 10. Què passava? Em posava un xupito de Torres 10. Ara, vaig anar jo al cap d'un parell o 3 de setmanes, em va dir, hòstia, no me queda Torres 10. Què vols que te posi? Collons, posa'm 2 de Torres 5, doncs. Si no, no anem pa bé. Ja el podem tornar a endreçar. I bueno, companys, un cop tenim el brandy que s'ha evaporat ja, s'ha evaporat totalment del sofregit, incorporem l'aigua. L'aigua com vosaltres vulgueu. Si li voleu cardar només per l'arròs que feu, o si li cardeu més... Para de matar mosques, hòstia. La mare que em va parir aquí. 3 d'un tiro n'he matat. Estan aquí, triqui. Al final trico i cap a casa, tu. El que deia, li cardem l'aigua en el brou. Bueno, procedirem a tallar el llamàntol, companys. Primer les pinces, no, Guillem? Deixa, deixa. Vale. És que no es pot fer res, avui en dia. Mare que em va parir. Primer de tot, traiem el brou del Maries, que ja fa 20 minuts, escolteu bé, 20 minuts que bull. Un cop ha bullit 20 minuts, el traiem del foc i cau amb la passen volant els 20 minuts i ni te n'enteres. Ho posem a foc lent, obrim l'altre. Ai! Ahí estamos, se hizo la luz. Posarem la cassola aquí. Oh, meu Déu. Tu boig, vols dir que serveix el foc del costat? No, potser? Diria que no. No fa falta el foc del costat. Anem per quina. En el moment de posar-hi la paella aquesta, posar-hi una miqueta d'oli perquè no se cremi. Recordem, oli fot-li, sense por. Us ho llegiré una miqueta. Des de 1956, a Cantallops, ojo, Cantallops, costat de la Jonquera, costat de França, però Catalunya, molt important. Tens amiguetes, per allà. Oli d'oliva verge extra, Conec algun amic que també ho té això, però bueno, és un tema a part aquest. Procedirem a posar-li molts records, teniu l'enllaç a la descripció, i ja està. Vinga, va, som-hi, nois. Va, fot-li un raig. Pel mig. Prou, ja està. Bueno, companys, un cop tenim la paella amb el fumet aquest, amb el fum que l'oli ja bull, tallem el llamàntol amb un fly, perquè si no... Oh! Llamàntol important, per la meitat i prou, vale? Va, espavila, cago amb la... Va! Ara. Va parir. Paelles safates, m'han dit? Deixa-les aquí al costat. Té, pinces, que has de girar tu, el llamàntol. Volta i volta, tu, com a les fires. Mare que em va parir. No passa res, company. Tot controlat. Si l'oli és bo, les pinces, ganivet al revés, i hòstia, que sobri. Si sobra així bé, desprèn aquest suquet bo, saps? Obre, hòstia. Quina fumarada, tu. Totes iguals, vale? Per un costat, per l'altre, si voleu pel mig també. Així després tindreu més facilitat també. Ai, perdona. Si després tindreu també més facilitat a l'hora de menjar-vos-el. Va. Última, Com el Capitán Amèrica. Tu, que no es cremi, Volta i volta i fora, Està controlat. Hòstia, doncs aquí... Treu-lo. Home de puta. Treu-lo. Vale, apaguem el foc, ja està. Tens apagat o no? Ja està apagat, va. Ja ho pots treure, això, també. Va, tot fora. I ara us ensenyarem... Ara que em va parir. Un cop estigui aquest beneit de treure totes les pinces, anem a pel sofregit. Vale, companys, procedirem a fer el sofregit de verduretes, perquè el llamàntol ja el teníem al brou també, i anem a pel sofregit. El meu brother em passarà una ceba de figueres, i cal dir que no és de figueres realment, que no s'embauquen. I el porro que queda. No tenim més producte de proximitat. El mateix porro, nois, però l'altra meitat. Pelem el porro, pelem la ceba. Ha sonat malament això del pelar el porro, Necessites alguna més, màquina? No. Pelem la ceba, pelem el porro. Vols un bròquil? No? Vale. I el tallem.
Doncs ara que ja tenim el sofregit aquí llest i el meu germà s'ha anat a buscar les coses que resten per acabar el plat, passarem a la secció del xist. Doncs molt bé, nois. Què li passa a una forquilla quan va sobre una bicicleta? Doncs vindria a ser un símil al meu germà pujant de barraques d'aquí a Santa Coloma de qualsevol alta de la selva, no? Què li passa? Que putxa com un disjockey, nanos. Terrible. Un cop hem tornat després del xist del meu germà, com sempre lamentable, procedirem a fer la picadeta d'all i julivert. Molt fàcil, com he dit, julivert, un ramet de julivert i un parell d'alls. Que li agradi un i prou, si no, pues, més picantillo. Bueno, companys, ara mateix procedirem a fer la picadeta. Picadeta molt fàcil. Un ramat molt petitet de julivert i un parell d'alls. Recordeu, és senzillament una paella per 4. Bueno, companys, un cop tenim la picada enllestida, el sofregit fet, tenim el llamàntol, el que és comestible, allà apartat per afegir-hi després. I ara passa amb l'arròs. I què diu l'arròs? Bomba! Sensual. Un movimiento sensual. Sensual. Un movimiento... Vale, ja està. Aquí tenim calculat que hi ha 400 grams d'arròs, però us ensenyaré com van les mides. Que diu calculat, diu que ho fotrem tot i a tomar pel cul, nanos. Això va de cotxeron en cotxeron. Un d'arròs, 2, 3, 4 i la resta. I 5. 5 cotxerons d'arròs. Toma pel cul. Qui va l'orgànic? Bueno, perdoni vostè, perdoni. Ara tenim l'arròs aquí en acarà. I hem posat 5 cotxerades, cotxerons, cullerades, cullerons, si ho vols dir en català correcte. Són bilingües aquí. Doncs 5 cullerades d'arròs equival a 10 cullerades de brou de marisc, que tenim aquí al costat. Això que ve ser el doble, company. Això sempre i quan... Mireu quin color més maco, el marisc, brutal. Sembla que s'hi hagi pixat un gat. Això, l'arròs, res, un minutet aquí. Agafi una miqueta de sensibilitat. I li tirem 10 cullerades de brou. Recordeu, 5 d'arròs, 10 de brou per fer un arròs sec. Sec, melós. I si veieu que després us en falta alguna, doncs senzillament li poseu... Jo he perdut el compte. 8, 9... Aquí, comença l'arròs. Arròs, 20 minutets. Això és com fer paella valenciana. S'ha de tenir el control en tot moment. Primer de tot, remenant una miqueta l'arròs 5 minutets. Un cop tenim l'arròs a foc fort 5 minutets, s'ha de posar 5 minutets a foc mitjà. Quan estigui al foc mitjà, posem el llamàntol, que el llamàntol són 8-10 minuts de cocció, perquè quedi ben tendre i no es passi. Què vols, hòstia, Els de València no ens paguen per dir paella valenciana. Vale. Jo no ho hauria dit. 8-10 minuts al llamàntol. Un cop tenim el llamàntol ben fet, que ja porta 15-20 minutets, als 20 minutets tanquem cassola, 2 minuts de repòs i tots a dinar barra sopar. Com veieu, se'ns fa fosc, nosaltres soparem. Guillem, quan li posem la picadeta d'all? Ara mateix me n'havia oblidat. Això anava a dir jo. Jo pensava que em diria, quan tu vulguis, guapo, però no ho ha dit. Perquè no és guapo. Cuita tu. Quina picadeta. Ara que em va poder matricular. Ja? Va, que acabo d'escurar això, que la cuina s'ha de reaprofitar. Doncs bueno, nois, abans de tot, fotem un traguinyolet d'alguna coseta. No us puc ensenyar l'etiqueta perquè no paguen, no paguen! Però bueno. 2,000 years later. Un traguinyolet petit, nois? Vale, companys, un cop han passat 12 minuts de l'arròs coent-se, incorporarem el llamàntol a l'arròs. Podeu fer amb els dits mateix o amb les pinces, com vulgueu. Aquests 8 minuts, que es cogui bé el llamàntol i ja està. Tu deixa de mamar, hòstia. Això sí que ha mamat, han fet xutxu, va parir. Posem el llamàntol. Remenem res una miqueta. Ara tornarem a remenar. És l'últim cop que remenem. Rectifiquem de sal. Tenim aquí la sal. Fiquem una miqueta. L'hem provat, però per rectificar. Bueno, l'he provat abans, fora càmeres. Queda lleig davant la càmera. Nosaltres, com que veiem que quedarem una miqueta curtets poder de caldo, hi posem un parell de cullerades més.
Al final l'hem picat com 15 o 16. De 10, res, oblideu-vos de 10. El triple i el de Carlac. Un menatge aquí, pel costat. S'incorpori bé tot. Dos homes I ja i ho una tindríem. paella. Cago en Déu, brother. Què és aquest plató tan fosc? Hòstia puta. Falta una mica de llum aquí? Ara sí, ara ens entenem nosaltres. Hòstia. Què fas, tio? Aprofitava jo ja. Vale, anem a fer un tastet, no? Anem a tastar una mica. Com Abans ha de sortit res, això? parella o 3 de fulletes per aquí que queden ben xules. Veu? Una Això és- tomateta de l'hort. Va, que dime que... Ara sí, ara sí. No malgastis el llamàntol amb merdes d'espinacs i rúcula aquí, hòstia puta. Això, cop de cap, provar. I el riu. Espectacular. Terrible. Que crema, eh? Mare que em va parir. No apte per celíacs, Espera, anem a provar un trosset de la pota, que on Déu això pot sortir esquitxat, eh? Oh! Espectacular. Mira. Com es desfà tot això? Ui, no farem pas així. Què fas, tio? Em va parir. Anem a esmicolar una mica. S'ha de provar un trosset de llamàntol amb una miqueta... Què fas, tio? No vull pas obrir-ho jo. Foti queixalada directa. Vendre ara. Mare que em va parir. Oh! Com ha quedat el llamàntol, companys. Brutal. Una passada d'ets. Xin-xin, no? No jugueu amb els animals morts. Tu si no fan res ara ja. Va. Xin-xin. Pels bons temps. Mai passin. Recordeu, companys, us portem sempre al coll. I a la panxa també, home! Ens veiem en el proper episodi.